Hola! Avui us vinc a parlar sobre què pot fer la psicologia del treball en les empreses d'obres i reformes. Moltes de vosaltres ja sabeu que he acabat fa poc un postgrau sobre direcció de recursos humans i que ara, quan em recupere de la lesió en la mà, buscaré una empresa on fer les pràctiques. Fa temps que vinc informant-me de les empreses de reformes i trobo que tenen diverses tasques pendents per a col·locar-se en el lloc d'importància que els correspon. Quin és aquest lloc? Si una cosa ens ha deixat clara la Covid-19 és que la nostra casa és una necessitat bàsica. I és que res em faria més il·lusió que treballar en les dues coses que més m'atrauen, la psicologia i la construcció. Així en el vídeo es veu una construcció que ha fet la meva filla. Aquest sector té treballs molt durs. Tots hem vist els instal·ladors d'aire condicionat, el tràfic que porten en estiu, o la de pols que fan els que allissen les parets per a llevar el nostre històric hoteler. Aquest fet contribueix a que el sector no es contemple com a primera opció a triar per moltes persones joves i molt menys dones. Per tant, en primer lloc, tenim el problema de fer més atractiu el lloc de treball. Això es podria aconseguir invertint en ferramentes adequades i racionalitzant horaris. Sé que no estic inventant res i que ja s'ha fet avanços en aquesta línia. Per això és important tractar aquest tema per a que els consumidors deixem de regatejar-los en el pressupost i que simplement els demanem un pressupost més detallat per a saber a on es gastaran els nostres diners. Enllaçant en aquest tema dels pressupostos, tenim més millores en les que treballar en aquest sector. La formació, tant prèvia com contínua. El treball en equip, intra i interprofessional. Pel que fa a la formació, jo sóc molt crítica en el tracte que rebem d'adolescents. Sembla que els adults no recordem el que va ser aquesta etapa i hem creat plans d'estudis que no estan gens adaptats a les edats que majoritàriament van dirigides. Això pot portar a casos en què una persona de 16 anys decidisca abandonar els estudis i llançar-se al món laboral sense quasi formació i costar-li molt reprendre algun tipus d'estudi després. En aquesta problemàtica estem desaprofitant un gran talent i generant molta frustració en les famílies. Anima't a comentar què opines d'aquest sector i què solucions trobes que podrien beneficiar. Per últim, el treball en equip és una cosa que molta gent nomena als currículums. A què ens referim? Fem pressupostos en conjunt d'altres professionals? Fem reunions on posem en comú les idees per als projectes per part de tot l'equip? Com són les persones que lideren els projectes? Tenim a l'empresa perfils professionals més sènior que mentoritzen als més júnior? I ja pregunta de matrícula, els perfils júnior fan mentoria al sènior? Quan vaig estudiar la llicenciatura, el pla d'estudis de psicologia encara tenia totes les especialitats barrejades, així que vaig estudiar de tot un poc. Quan em vaig llicenciar en 2010, la psicologia de les organitzacions era la menys atractiva, però 13 anys després hem tingut temps per a aprendre que aquesta disciplina mereix un lloc estratègic en l'organització empresarial. Pot sonar ingenu dir que el recurs més valuós per a una empresa és el factor humà? I fins ací tot el que volia dir. Moltes gràcies per veure.